Poca gent sap que darrere la construcció de les cases d'un petit passatge de 9 barris s'amaga la família d'un pintor barceloní de renom. Aquesta història va passar aquí. Som ara mateix a la illa del passatge de Santa Eulàlia, en un conjunt de cases històriques construïdes per una família històrica també, la família del pintor Ramon Casas. Hem de partir de la idea que estem dintre del poble de Sant Andreu de Palomar, 1897 passem a Barcelona, i aquests terrenys urbanitzables, en el sentit que abans eren terrenys de cultiu, passen a ser urbanitzables. I hi ha una persona vital, que és Àngels Puig Espanya. Qui és aquesta senyora? Aquesta senyora era la filla d'Isidro Puig, que eren els que portaven la fàbrica de Sant Benet de Bages. Llavors aquesta senyora el que fa, compra aquesta finca per poder-la urbanitzar, i tots els seus familiars es queden amb alguna parcel·la d'aquest barri. I llavors per això tenim la finca del cosí del Ramon Casas, la del cunyat, la de la tia del Ramon Casas, la de la seva mare pròpia, la mare del Ramon Casas, que és l'Elisa Carbó, etc. Doncs tots es van quedant en finques, fins i tot persones de Sant Benet que venen aquí a comprar finques. La construcció com a tal de les cases és de l'any 28. L'any 28 hem de pensar que és l'última època de la vida ja de Ramon Casas i una de les coses que a ell li interessa, com no té descendència, és lligar-ho tot molt ben lligat. Llavors, sobretot per ell, però encapçalat pel seu nebot, l'únic nen que tenia, entre cometes, perquè era el seu nebot mascle, l'únic que tenia, en Santiago Codina Casas, impulsa tota la construcció de les cases amb fases. Quan mor Ramon Casas, l'any 32, la construcció de la illa es para. Per tant, per això hi ha un sentit de cases que són idèntiques, són les que estan construïdes pels Casas, i l'altre sector que ja es van vendre després en solars. La família Casas el que volia era treure un rendiment de lloguer. Són cases de planta baixa i primer pis. Aquestes cases, doncs sí, van ser llogades totes a diverses famílies que venien a viure aquí. Molts treballaven, per exemple, heu de pensar els tallers del nord. Els tallers del nord del ferrocarril, que estaven molt a prop, doncs lògicament eren sempre empreses que els treballadors vivien a prop. Fins a l'any 1976 tothom vivia tranquil i feliç a casa seva, però l'any 76 Barcelona aprova el PGM, Plan General Metropolitano, l'aprova i afecta moltíssimes de les cases que existien en aquest barri. Tot el que eren cases antigues queden totes afectades. Llavors, aquesta afectació va condicionar durant molts anys aquestes casetes, perquè clar, no les podien mantenir com s'havien de mantenir, etc. Fins a l'any 2011, que ens vam d'alguna forma decidir tornar-nos a moure i per tornar a intentar salvar les cases. I sort que molts veïns encara són dels que coneixien la família Casas. Per què? Perquè el seu nebot venia a cobrar els lloguers o cobrar el rebut de l'aigua, perquè originalment aquestes cases, les 36 cases originals, tenien un únic comptador d'aigua per totes les cases. Llavors, la germana del Ramon Casas, tothom, els més vells, se'n recorden que venia aquí a cobrar els rebuts ella mateixa. La investigació de la història va tenir diversos camins. Primer, lògicament, als arxius, anar buscant tota la documentació de la família Casas i de la història d'aquestes casetes. Llavors, a partir d'aquesta investigació, hi ha una segona part, que és anar parlant amb cada un dels veïns, perquè n'hi havia encara molts que anaven explicant historietes o anècdotes de la família vinculat amb les nostres cases. I després també tota una faceta d'anar recollint, per exemple, de cada un dels veïns quins papers conservaven originals antics. Hi havia contractes dels anys 30, hi havia escritures, hi havia, etc., molts documents que tots ens portaven a això. I una de les escritures, per exemple, que em va facilitar una veïna, l'Amèlia, també aquesta escritura ja em va parlar directament que el Ramon Casas va ser propietari i a partir d'aquí va ser ja anar descobrint-ho tot. Nosaltres com a veïns valorem, és una faceta
interessant i molt curiosa que el pintor, la família del pintor, fos la que ho va construir, però nosaltres ja la valorem com a casetes singulars que són. És a dir, una cosa és qui ho ha construït, però no només qui ho ha construït, sinó que per si soles tu veus les cases i ens remunta a un nou barri avui en dia desconegut.